havia la cort de França cap allà l'any 1700, el baró de Vida, conegut pels seus intents. El baró feia molts dies que tenia ficat l'ull en trobar un sistema pràctic de posar algú en remull. Passejant-se per Versalles va trobar la inspiració, veient uns ànecs sucant el cul a un sortidor, i va exclamar a l'estranger: Eureka, je l'he trobat! Oh la la, oh mon Dieu, jo faré una filigrana que serà una palangana amb el raig incorporé. El disseny de l'artefacte, el baró molt oportú, li va prendre les atxures a Madame la Pompadour. Després tota la noblesa va esbandir-se de bon grat, l'aparell neutral neteja que va quedar homologat. Però amb majors el populatxo també volia l'invent, per poder-s'hi estranyinar asseguts còmodament. I amb tota la camarilla van anar a prendre la Bastilla. Qu'est-ce que c'est verdad? Preguntava la noblesa, la revolució francesa. Qu'est-ce que vous avez pensé? La Comuna de París va instaurar-lo per decret, per això sempre van junts la Comuna i el bidet. I així, gràcies a en Danton, en Marat i en Robespierre, totes les dones de França s'hi renten la pomme de terre. I el baró amb aquest invent es va fer tan important com el comte de Foie Gras i el marquès de Croissant. I així va passar la història, el bidet cap a la glòria. I és que estan refrescant, quin de líquid de fal·lera, pel davant i pel darrere, pel darrere i pel davant. I és que estan refrescant, quin de líquid de fal·lera, pel davant i pel darrere, pel darrere i pel davant.